Bona nit. Bé, jo avui he manllevat una cosa que no és meva, que fa un mes o dos o tres, ja no me'n recordo, el Miquel el de la pancarta, que ens va explicar una carta de resposta a una carta que ell havia enviat al Pablo Hasél a la presó, i va llegir la carta, però junt amb aquella carta de resposta que li va donar, que la va llegir aquí, també li va enviar dos poemes, un curt i un altre encara més curt. Jo l'he recuperat, l'he robat i li he demanat permís per poder-lo llegir. Bé, Pablo Hasél. Això de Hasél és un nom estrany, un cognom que no és seu, no sé si ho sabeu. Es veu que el va treure d'alguna història d'aquestes de l'islam o alguna cosa així, perquè ell es diu Pablo Rivadulla Duró. Va néixer a Lleida el 9 d'agost del 1988. Actualment, que és a la presó, té 36 anys. Bé, un dels grans problemes que hi ha, no en la nostra, sinó en totes les societats, no diré civilitzades, perquè en vies de civilització també passa igual, ja ha passat sempre, molts anys, però que ara ja és una barbaritat, és el problema de la droga. La droga es veu que és un dels grans elements del capitalisme mundial per tenir a la gent apartada de tot. Bé, i quan dic de tot em refereixo de tot, fins i tot de les pròpies vides d'aquestes persones que han caigut. El Pablo Hasél des de la presó li va enviar al Miquel un poema que es titula Heroïna. I diu així: consumit per la heroïna i la col·lecció de desgràcies, camina pel pati resant, però ja realment no creu en res. Observa el cel com preguntant quan acabarà tant patiment, i no té més resposta que el vol d'un ocell que enveixa. Després de cantar flamenc, deixeu-lo en pau. No se l'ha de deixar en pau. No li foteu cap. I jo no crido perquè porto el micro. No li feu cap. Cada agressió ha de tenir una reacció. Aquest està fent atac. No diré que el matin ni que li fotin una pedra de la cara, però... No, continua. Bueno, el tornaré. Per què em passa a mi, Déu meu? I no puc fer res. Bueno. Bé, companys, reprenem el tema. Allò que deia al principi sobre el tema de la droga, potser baixi una mica per aquí també. Si no és una droga farmacèutica, pot ser una droga ideològica. Aquest home es veu que Espanya li fa moltes i bones coses perquè és molt feliç, se li ha notat. Bé, continuem. Començaré una altra vegada, no havia fet molt. El títol d'aquest poema de Pablo Hasél és Heroïna. Consumit per la heroïna i la col·lecció de desgràcies, camina pel pati resant, però ja realment no creu en res. Observa el cel com preguntant quan acabarà tant patiment, i no té més resposta que el vol d'un ocell que enveixa. Després canta flamenc, desafinant més, que els somnis destrossats als qui es dirigeix, el lament que vomita de la seva veu trencada. Esgotat es deixa caure en un banc i fumant voldria esperar alguna cosa més que la mort, però ja només espera el següent gram, perquè sap que l'esperança ja no tornarà, i menys entre aquests murs despietats. L'observo i penso que un dia massa llunyà va ser un nen amb il·lusions, molt diferents a cremar en paper de plata la vida que mai tindrà. Voldria dirigir-me a aquell nen per dir-li que no es deixi prendre
l'existència dels traficants de tragèdies a qui interessa, que els barris estiguin plens de droga, però ja és massa tard. Només puc dir a d'altres al mateix pati on es consumeixen tants, continuaré lluitant perquè l'única heroïna sigui la victòria que eviti moltes històries iguals. Aquest poema, ara queda un que és més curt. Aquest el... Aquest el titula Putrefacció. Que es podreixin a la presó, diuen amb malícia traient pit. Però els que estan ben podrits són ells i el seu sistema decadent. I des de la presó no poden impedir que ho recordem amb satisfacció, de saber que de tota putrefacció és l'aliment per a noves vides.